el reglament de torrents i barrancs, que també, fora com són cap propietari, hi ha coses que no són normals. Ara, l'altre dia, el Consell, finques que eren públiques, que estaven com a caça controlada, per agrair a la gent del GOP, cuin i els foren refugi de fauna, vull dir, i així una cosa i una altra.